El cardedeuenc Josep Quesada serà el cap de llista del Partit Socialista a les properes eleccions municipals. Quesada, escollit per unanimitat per l'assemblea de l'agrupació del PSC Cardedeu, assegura que en acabar la campanya de les passades eleccions tenia clar que volia tornar-se a presentar com a cap de llista pel Partit Socialista. Quan ja vam acabar l'anterior campanya electoral i a la vista de l'acollida que vaig tenir amb els companys i el que vam treballar, doncs escolta, vaig decidir això, aquest projecte cal continuar-lo, cal madurar-lo, cal treballar-lo millor, que de cara a les properes el resultat pugui ser més positiu per nosaltres. És la segona vegada que Quesada es presenta com a cap de llista i és per això que ja té un bagatge a les seves esquenes per afrontar aquesta propera campanya. L'anterior campanya va ser una mica, vam decidir al final el que és el cap de llista i per tant va haver-hi poc temps per preparar el que és tot el programa electoral. Aquest any, ja amb la decisió presa i amb un equip més o menys consolidat, doncs la veritat és que ens permetrà treballar molt més àmpliament el programa i ajustar molt més el que Cardedeu necessita i la seva gent. Josep Quesada encapçalarà una llista que s'anirà tancant en els propers mesos i que dependrà de l'elaboració del programa. A l'assemblea del Partit Socialista de Cardedeu va estar present també el primer secretari del Partit Socialista a la comarca, Jonathan Martínez.